I avui us explicarem què fan un grup de funcionaris del Sultanat d'Oman a Premià de Mar. Aquesta setmana participen a un curs de restauració de documents que imparteix una experta d'aquesta localitat del Maresme que ha aconseguit rellevància internacional gràcies al seu blog. Un taller de restauració de Premià de Mar imparteix durant aquesta setmana un curs intensiu on hi participen 5 experts de l'Arxiu Nacional del Sultanat d'Oman. Venen a formar-se en tècniques concretes que s'utilitzen a casa nostra i que els serviran per solucionar problemes del manteniment dels seus arxius. Quan la Rita Udina va obrir fa 3 anys un blog sobre el seu taller de restauració, mai hagués imaginat que aquest li permetria arribar a experts de tot el món. I aquest taller és la feina que fa aquesta setmana. Els seus alumnes són restauradors del Sultanat d'Oman. El seu govern els ha enviat per aprendre noves tècniques. Allà no hi ha formació específica de restauració i aleshores, a més, el taller d'ells només té 5 anys. Els alumnes de la Rita s'han format a països com Japó i ara ho fan a Premià de Mar. Els nostres caps van venir a Espanya a visitar alguns arxius i van descobrir que la restauració aquí estava bastant avançada. Tenim alguns problemes amb els nostres documents i volem que ens ajudi a solucionar-los. I entre els problemes, treure la cinta adhesiva d'escrits antics sense fer-los malbé o com mantenir documents amb més de 200 anys d'història. Al taller de Premià els han dissenyat un curs personalitzat. Aquest curs està fet a mida. Està centrat en els problemes específics que tenen i ens han demanat que els treballem. I d'aprendre segur que n'aprenen. Els avala la trajectòria del taller de la Rita. En el seu currículum hi ha la restauració del gravat de Los desastres de la guerra, de Goya.